Jo tinc gravat. I com ho vau fer, no? Ho has gravat? A quin curs has sentit? Ah, no sé. Però per què vau fer? Jo sortia l'energia que feia. No, no, no. Com ho vau fer? Vale, jo estic gravat. És que no, eh? Que bona feina. Encara no tenim l'aigua. Vinga, vale, que avui canviarà. Vale. No. Ho podríem trobar, ho provem una altra. Quan ha generat, més o menys? No sé. No ha arribat a dos, quasi ha arribat a dos, eh? Aviam, que li foto una mica. Poses una altra? Vale, doncs mira com ha anat la mano. Està sopant. Hosti, que bo. Què? Què diuen aquest? Espera un moment. Un moment. Va, va, posa, posa. Està cargant. Posa. Vale, ara. Ja. Mira, mira. Dios. Energia a tope. Però... Mira, mira, ha arribat... Home, ha arribat molt més amunt, eh? Amb el pic aquell. Fins al 3 i mig, 3 i mig. Jo arriba fins al 7 i mig, però bueno, eh? 3 i mig vol. No, no. Turbina! Aviam, ara veurem l'experiment, que ja no es veu. I aquí mirem totes les turbines. Aquí. Mesos de Lego i hem vist, hem comparat amb la realitat l'energia, hem fet que diguéssim que s'ho mogués i quanta energia crearia, quanta energia crearia. Thank you.
quarts de la turbina, amb la transformada d'energia, tota l'energia que es creix aquí es transforma en electricitat. Llavors... I l'electricitat va per a uns cables que s'instrueixen com a... Aquí tenim un exemple de turbina de tamany bastant gran. L'estratègia de desavantatges d'una central empresa és que podria ser, l'estratègia és que és una energia renovable i per tant no contamina, serveix per controlar les avingudes d'aigua i també guarda una miqueta d'aigua, és a dir, serveix a receptor. Desavantatges pot ser que la empresa estigui mal feta, però que fos es trenqui i fer moltes persones i pot fer altres coses. Després, també tenim el risc de perdre els diners invertits. Tu pots invertir en una empresa, però també pots perdre els diners pel que fos que el teu no baixarà o passa cap a un problema o alguna cosa. I també, quan es fa la presa, hi ha un impacte bastant gran en entendiment, ja que al fer-lo i tot, doncs s'ha d'entrar amb nosaltres. Què hem fet? Bé, aquest dematí ens hem distribuït en diferents grups i cada grup va intentar fer un model de turbina que pogués modificar en aquest suport, aquestes, i cada grup el que volíem intentar era fer una diferent per amb els paràmetres que depenen que la turbina generi una electricitat, que són l'alçada del riu de l'aigua, el cabal i la geometria de la turbina, volíem comparar quina de les turbines donava més electricitat. Aquesta és una turbina, ara jo us explicaré un programa de turbina. Primer he fet servir el programa MyStorm i hem fet servir aquest bloc vermell per recuperar dades. La prova durava 30 segons i per cada segon s'agafava 10 mostres. Els paràmetres que hem agafat han sigut el voltatge de la turbina i els joules. Això era el vídeo que s'ha de fer. Llavors el robot ha fet aquesta gràfica i hem fet dues proves, una amb poca força de l'aigua, que és la vella d'aquesta. El màxim que hem tingut han sigut uns 2 volts. I després hem fet una altra prova amb més força de l'aigua, que és aquesta mida, i el màxim que hem tingut han sigut 3,5 volts. Les conclusions que hem obtingut han estat que hem après més profundament com funciona una turbina i una central hidroelèctrica i com podem aprofitar l'energia que ens dona el medi ambient. Hem comprovat alguns dels paràmetres que intervenen la generació d'energia i especialment la caiguda d'aigua i hem pogut generar 3,6 volts. Hem fet 4 turbines però per falta de temps no hem pogut trobar totes i saber diferents mesures. També hem après entre els gràfics de la turbina i aquests gràfics són els volts, com ja hem dit anteriorment, el 3,6 i el joule, que és 2. Gràcies per suportar-nos, aquesta és la fi de la presentació.